no arriba a la Sí, no us penseu que jo no hi era, jo també hi soc, però els importants són ells. Ells, la Marta Pérez, la Laura Obert, el Ferran Vilajussana, amb la tendresa, el Teatre Poliorama, perquè no tot és grec, No tot ha de ser grec. No tot ha de ser grec, el grec està estupendíssim que hi sigui, però hi ha més coses en aquesta vida i en aquesta ciutat. I els altres teatres també han de seguir funcionant, evidentment, i seguiran funcionant unes quantes setmanes més. Per què creieu que aquesta obra que està feta el 2017 pel Sanzol, que ha tingut moltíssim èxit, segueix tenint èxit avui en dia, Ferran? Doncs perquè l'obra de la tendresa de l'Alfredo Sanzol és un homenatge a les comèdies de Shakespeare i no només és un homenatge estilístic, sinó que està feta en una estructura de clàssic. I l'estructura de clàssic és algo que tothom, petits i grans, inclús gent que encara no ha vist mai cap clàssic, pot entendre. L'estructura de clàssic és un llenguatge que calma l'ànima i per això la tendresa porta 8 temporades a Madrid i aquí hem tornat perquè estem molt contents i la gent també. I aquesta resposta del Ferran és per a aquells que diuen que un clàssic ara... És que és un clàssic, però és un clàssic molt modern i és per tots els públics, com diu el Ferran, és molt entenedor i molt divertit. És que és una comèdia absolutament hilarant. Acaba la gent entusiasmada. Ahir van acabar la platea aixecada. Sí, quasi cada dia. Pràcticament cada dia, sí. I aleshores, clar, és que la gent els surt de dintre, no poden més, és que acaba tothom amb un somriure, és brutal. Una de les claus és també aquests tocs moderns, aquests maixals, etcètera, que s'hi anat ficant, no? Sí, clar. De fet, és el que tenen els clàssics, que és que són moderns perquè toquen sentiments i emocions humanes, i les emocions humanes tampoc canvien gaire, no? I et pots disfressar amb un vestit del segle no sé què, que érem iguals abans que ara. Fa uns dies vaig veure l'Illa Deserta. L'Illa Deserta era... plantejava una mica que us portaria a una illa deserta. En aquest cas, els protagonistes se'n van a una illa deserta, teòricament deserta, perquè fugeixen de l'amor. És una solució per evitar els mals d'amor, Marta? Tancar-te en una illa deserta? Sí. Però esclar, sorpresa, esclar. No, clar, evidentment, en aquest cas no ho és gens. Però ella es pensa que sí, La reina Maragda s'emporta les seves filles pensant que les aparta de tots els mals i les vol protegir d'aquests homes. I no se'n surt, clar. I allà hi comença un embolic. Teniries una illa deserta també per evitar els mals d'amor? Durant una temporada, no, tu els afrontaries. Sí, jo penso que els mals no només són d'amor, són de moltes coses, per tant... Jo a l'illa hi diria amb l'amor. Exacte, i aniries amb l'amor. No, però a més que sí, que és que al final és el que explica l'obra. No pots evitar el dolor, perquè el dolor també és bonic, s'ha de reconvertir, no? Estem d'acord, no hi ha altre remei que patir. Si volem estimar o que ens estimin hem de patir, Sí, va amb el pack, m'enteno. És una obra on hi ha també guerres de sexes, canvis, transformisme, transvestisme. Això depèn d'aquí. Aquests últims dies no ho hauria gaire bé, no?, a l'hora de deixar que es fessin les obres. Sabeu per què ho dic? Sí, però vaja, en aquest cas és que és molt naïf. És molt naïf i és molt obvi que ha de ser així, vull dir, és que es disfressen, vull dir. Sí, de tota manera, si es censurés, que s'estan censurant coses sense cap sentit, això també es podria censurar tot, si ens posem com s'estan posant de desgraciats, perquè és que no sé què més. Bueno, és igual. No, són capaços de tot. Ho heu comentat entre vosaltres tot això? Aquests dies, a més, aquests dies hi ha hagut una autèntica revolució, també a nivell de xarxes, a nivell d'associació d'actors i directors. Us han enganxat una mica... No, i tant, ens vam posar tots d'acord. No, de fet, va ser una cosa que anava corrent entre tota la professió, de dir, posem-nos d'acord un dia per denunciar-ho tots junts, no? Però crec que en un dia no n'hi haurà prou, haurem d'anar a votar, segons la meva opinió, i ens haurem de posar una mica les piles a nivell social perquè no podem continuar d'aquesta manera, segons la meva opinió. Segons el teu criteri, evidentment, i el meu. Sí. Sabeu que la sang no arribarà al riu, però s'ha de votar. La sang ja ha arribat al riu. Ja ha arribat. Sí. Ja es pot dir que Espanya és un país que censura. Vull dir,
Ja es podia dir, Ja es podia dir. Hi ha rapers, el presó i tot. Home, i tant. El que passa que ara ja és amb total impunitat, no? Tocarà sortir al carrer. Sí, i es comença per la cultura, per l'educació i vés a saber com s'acaba, perquè si ens posem a mirar la història i tot el que ha passat, doncs crec que no fa falta molta imaginació. Sí, la cosa s'està pujant de temperatura. De moment posem-nos tendres i divertits a l'hora d'anar a veure aquesta obra que està al programa. Finals de juliol? Finals? Fins el 4 d'agost. 4 d'agost. No, és que unes setmanetes encara. Sí, ens dius amb una cara, no? És molt cansada. Amb aquestes calors, Sí, fa molta calor, a la sala no, s'està bé i tant, però tots tenim l'energia de l'estiu i és d'orilla de fer. A més, nosaltres anem abrigadíssims, perquè anem amb els vestits, i colls, i perruques, i cascos, i tot. I ens ho passem molt bé, però requereix una energia per part nostra molt alta. Aquesta entrevista està feta una mica abans de l'espectacle. Jo crec que els hi hem d'insuflar encara una mica més d'energia. Molta merda, bon estiu. Moltes gràcies. I ja està, això. Que no vagi a més tot. Ah, sí, per cert, que m'oblidava. Aquesta entrevista és possible gràcies a la Marta Pérez i ells també, perquè han muntat aquí uns artefactes i uns sets que ni la meva escenografia faria. Estem acostumats a tot. Marta, Laura, Ferran, moltes gràcies. A tu. Merci.